Si us plau, anem al millor programa de ràdio local. Ei, tanto, la ràdio és proximitat. Ràdio local, molt important, eh? Direm, no, prou dels tòpics de sempre, la importància que té la ràdio local, tot això, cony, ja sabem la importància que té. Oh sí, però moltes van tancant i és una gran escola. Jo és on vaig aprendre alguna cosa, eh? Ràdio Voltregà, fèiem un programa els divendres que ràdio es deia al lavabo. Sí? Començàvem amb les cagades de la setmana. Perfecte, perfecte. Perfecte. Bueno, per si algú vol... Si algun directiu s'ho vol apropiar, li regalo. Endavant, regalem tot avui. Per lliurar els premis de ràdio local demanem la presència d'Assumpció Maresma, membre del jurat. Anem amb una menció de qualitat per un magazín transmèdia sobre la cobla i la sardana que integra ràdio, televisió i xarxes socials. Defuig estereotips, que ha de ser complicat per parlar de cobla i sardana. Eh? Defugir d'estereotips, sí. Jo havia fet de tècnic d'unes senyores grans que posaven sardanes a Ràdio Voltregà. Déu meu, pare de treballar! Quina graella tenia Ràdio Voltregà, no? Quan tocava tot. Quan faci així, la 4. Doncs, perdona, amb aquella agulla... Se segueix fent igual la ràdio, eh? Bé, programa que s'emet per 60 emissores locals, menció de qualitat a Coblejant de Ràdio Calella Televisió. Som a tot el país. Coblejant.cat. A totes les xarxes. Som joves. I som al teu mòbil. I a la teva ràdio. El magazín que t'informa de tot allò que és notícia al món immens de la sardana i la cobla. Escolta'ns, llegeix-nos, mira'ns quan tu vulguis, on tu vulguis. Recull el premi Caral Pedemonte. Bé, bona tarda. Primer, deixeu-me dir que em fa molta il·lusió que m'hagin presentat aquests tres perquè sóc superfan. O sigui que... Gràcies. Superfan. Després, és que no es poden arribar a imaginar la il·lusió que em fa aquesta menció. Vaig començar a crear això del coplejant quan tenia 17 anys i ara en porto 6, en tinc 24, dedicant incomptables hores de la meva vida a aquest projecte que neix de l'amor profund i sincer que sento per la sardana, per la música de cobla i també per l'amor que m'han ensenyat a tenir per la ràdio local i la ràdio en català. 30 segons són pocs per agrair a totes les persones que han confiat en mi i m'han ajudat a informar de tot el que és notícia al món immens de la sardana i la cobla. En Jordi Terme, que està allà emocionat, que per cert al principi era el que em deia, el que jo li deia, posa la 4, i ell feia... Però ara ja ho faig jo, eh? Molt bé. Ja n'he après. Després també en Toni Cintes, en Jordi Rubio, a l'Audal, els companys de Ràdio Calella Televisió, a la meva família i als meus estimats amics. Moltes gràcies de tot cor. I per acabar, la sardana és cosa d'avis, sí, però també és cosa dels nens i també és cosa de les noies joves. Prou d'estigmes i més amor per la música de cobla i la sardana. Moltes gràcies. Adéu. Home, una mica més. M'agrada molt. Una mica més. Per favor. Veure, però necessito gent que faci pom-pom-pom. Ja ho faran, ja ho faran. Ja ho sabran. Millor programa de ràdio local, per un programa que potencia el coneixement dels espais de la ciutat a l'oient amb especial cura de la descripció per via de la conducció del seu director, que és invident, David Penedès. Premi Ràdio Associació, el millor programa de ràdio local a Com ho veus, de Ràdio Igualada.
Tot tenim, en David. Falta el vídeo. Fallat un vídeo. Fallat... Ah, ep, aquí és. Hola, sóc el David Penedès, sóc invident i he buscat 10 voluntaris i voluntàries d'Igualada. L'objectiu és que m'ensenyin i em descriguin in situ els llocs que per a ells i elles són els més especials de la ciutat. Com ho veus? Recull el premi David Penedès, Xavier Dávila i Montse Sanou. Cap al centre de l'escenari. Perfecte. Davant. Bé, primer de tot, dic que aquí havia de ser la Montse Sanou, la codirectora de Ràdio Igualada. L'han operat fa poc, ha estat dubte fins l'últim minut i al final no ha pogut venir, però no patiu, perquè es recupera més ràpid que Ousmane Dembélé, per tant, la tindrem aviat a la ràdio. David? Molt bona tarda a tots i totes, autoritats, Jordi Margarit, president del jurat de Ràdio Associació. He de dir que em fa molta il·lusió estar avui aquí i haver guanyat aquest premi. També em fa molta il·lusió compartir escenari amb els presentadors del Búnquer, un programa que a casa som fans i fidels oients. Jo he de, primer de tot, vull agrair molt especialment a la meva família, a tota la meva família, per tot el que ha fet per mi, perquè sense ells no hauria estat possible. En segon lloc, vull agrair a tots els voluntaris i voluntàries que han participat d'aquest projecte del Com ho veus, que m'han descrit in situ tots els llocs de la ciutat que jo coneixia però que en realitat no sabia com eren. Mireu, us vull explicar que, com veieu, jo sóc cec de naixement, sóc una persona cega. Però això no vol dir ni que sigui un discapacitat ni que sigui un minusvàlid. Sóc una persona amb diversitat funcional que pot fer les mateixes coses que la majoria. I amb el nostre equip del Com ho veus hem demostrat que som capaços de guanyar un premi Ràdio Associació. Gràcies al jurat per haver-me fet sentir capaç. Moltes gràcies. També que he de llançar un missatge clar i contundent a favor de les persones amb diversitat funcional que ens costa trobar feina. Som capaços, podem fer-ho i podem assumir responsabilitats. Funcionem diferents que a la majoria, sí, però podem fer-ho. Moltes gràcies també a la família de Ràdio Igualada, al Xavier Dávila, a l'Aitor Centelles, a la Montse Sanou, al Jordi Quintana, a la Raquel Calcina i tots els voluntaris, especialment el Joan Maria Morros, a la Noelia Garcia i el Jordi Basté i a la Mònica Usart de RAC1. Moltes gràcies i visca la ràdio! Hola, David, què tal? Déu vos guard. Som uns cracs. Gràcies. Felicitats. Que vagi bé. Allà tens la Neus. En David, que és fan del Búnquer, un programa on ens hem encarregat dels cecs diverses vegades, ara sí. Que ho penso. Sí, diverses vegades.